Des de sempre hi ha un esperit que ens uneix a tots. Anar més amunt. I a casa nostra tenim una manera molt especial de fer-ho. Fer-ho entre tots. I així hem aconseguit aquest repte, entre tots. Amb cada donació des del gener fins al juny hem construït el primer castell virtual de realitat augmentada. Hem sumat més de 128.000 donacions de sang per un objectiu comú, salvar vides. Ara la necessitat no s'atura. Cada dia fan falta 1.000 donacions per garantir la vida de moltes persones. Per cada vida, tots podem necessitar sang en algun moment. És un moment per ajudar moltes persones. Perquè si parlem de vida, jo m'hi sumo. I jo. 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 Continuem salvant vides. No et quedis fora. Perquè fer-ho entre tots és molt nostre.